Xavi Bartolo, entrenador de Futbol Reus. Primera pregunta. Pedro? I ara, Xavi, bueno, una mica per relació, no sé si creus que serà la... No, jo crec que no. Jo crec que hem sortit molt bé. Jo crec que hem fet una primera mitja hora, dic mitja hora perquè coincideix més o menys amb el gol seu, no? Que hem estat molt bé, hem sortit molt enxufats, estàvem guanyadors amb els duels individuals, jugàvem al camp contrari, teníem inclús ocasions, vull dir, jo crec que era l'escenari perfecte per inclús anar davant del marcador. Però bueno, al final el futbol és ficar-la dintre i després d'aquesta mitja hora, ja dic, tan bona, la primera aproximació en caixes. I, bueno, i el futbol, la dinàmica del marcador és molt important. I llavors, bueno, si la resta del partit, és evident que ells han continuat tenint ocasions, nosaltres també les hem tingut, i el resultat, com ha estat aquest 0-1, podia estar tranquil·lament un empat o podia estar 1-0 a favor del Reus. Jo crec que la lectura és així. Bueno, no està en el seu millor moment per tot el que està passant, però bueno, al final el que us dic jo és intentar focalitzar l'atenció en el cap de setmana i si som capaços de competir bé, i avui en aquest sentit no, jo no tinc cap queixa. Hem competit bé contra un rival molt intens, un molt bon rival, hem estat en molts moments a la seva alçada o millor, jo crec que dintre del partit hem tingut les nostres oportunitats perquè el resultat fos diferent. Jo, en aquest sentit, les setmanes no estan sent normals, però els caps de setmana aconseguim competir amb el nivell que requereix la competició. L'únic retret avui és que el resultat no és positiu, però no hi ha més. Però és futbol, al final, és ficar la pilota dintre, ells han ficat, nosaltres no. I després, ja l'última, confies en tenir tota la plantilla per 2019? I si hi ha algun jugador que t'hagi dit que vol sortir? Sí, és evident que hi ha algun jugador que vol sortir, però... Però la situació és la que és. Tothom té contracte amb el Reus i tothom que tingui la idea de sortir haurà de venir al club i demanar-ho. Si... Us dic que jo tinc la confiança de que arribarà un moment que competirem amb normalitat i com més aviat millor. Això significarà que en principi se'ns haurà d'obrir la finestra de possibilitats de fitxar i si tot això passa... A l'hora de negociar amb algun jugador que vulgui marxar, pot ser relativament més fàcil que si no passa. És que si no passa, no té cap sentit que deixis marxar amb algun jugador amb les limitacions que tenim ara. O sigui, és impossible. És impossible. Tots tenen contracte i veurem la situació que es planteja. Jo estic plenament convençut que serem capaços d'equilibrar-ho una mica tot i tenir capacitat al que quede de segona volta de poder inscriure més jugadors, tenir la plantilla una mica més llarga i que tot torni una mica a la normalitat. Alfons? Sé que s'havia, perquè acaba de passar. Què té Fran? Com està Fran? S'ha donat un cop amb el porter. Ha quedat una mica... Ja no ho dic, en un estat així semi-inconscient. Bueno, està descansant allà a la camilla. No sé si ara el portaran a algun centre hospitalari per mirar-ho millor. Ha sigut una... Jo tampoc no ho he vist massa clar, però entenc que ha sigut el xoc amb el porter, amb la sortida del porter. I bueno, sí, no està... està marejat... En fi, veurem a veure. No serà gens positiu marxar el Nadal amb el dubte encara al cap, jugadors denunciats, i s'aniran els jugadors de vacances i encara estaran amb el rum-rum. Això no crec que t'ajudi gens a tu la cara a la tornada. No, però com que els tempos no els puc marcar jo, és el que és. Al final, fins ara ens hem adaptat el millor possible a totes les circumstàncies que han passat i ho continuarem fent. Sí que, clar, que és evident que voldríem deixar de vacances, havent guanyat, amb el tema solucionat, però els tempos no els hem marcat mai i ara tampoc. Però, com us deia ahir o abans d'ahir, això s'anirà solucionant. Entenc que s'ha d'anar solucionant i que arribarem a la normalitat, a tenir... a cobrar els jugadors que queden, a cobrar tota la resta de treballadors que són del club, els del filial, els del futbol base, tothom. Cobrarem,
arreglarem el de cobrar, hauríem del següent pas, ja us ho vaig dir l'altre dia, seria arreglar amb la Lliga el tema de les inscripcions i poder inscriure més jugadors. S'ha d'anar fent els passos, i jo entenc que s'han de fer, és que si no és difícil arribar al final d'una Lliga tan competitiva com aquesta en bones condicions. Tot i que tot se solucioni, tot millori i entrés en una normalitat, continuï sent difícil. Aquesta és una categoria complicada. Nosaltres acabarem, si podem acabar inscrivint, continuarem tenint el pressupost més baix. L'objectiu al començament d'aquesta temporada, de l'anterior i de la següent, no pot ser altre per un club petit com la permanència. I més una mica amb la situació que estem. Vull dir, la situació és delicada, però bueno, si tenim més efectius, doncs jo crec que tenim més possibilitats de competir en millors condicions. Jo crec que hauríem de tenir algun punt més, o sigui, crec que encara hauríem d'estar millor del que estem. Però, bueno, això és el que penso jo. Ara estem a 2 punts. Jo ho prenc com a correcte, perquè hem tingut moltes dificultats i sempre hem de mirar el vas mig ple o mig buit. Jo t'estic dient que crec que podríem tenir alguna cosa més, avui crec que hem merescut alguna cosa més, en algun partit d'aquests passats hem merescut alguna cosa més, i bueno, podríem estar en una millor predisposició, però també podríem veure-ho des que amb tot el que ha passat podríem estar enfonsats i a 7 o 8 punts de la salvació i que aquí no vegués en futur. I jo no ho veig així. Estem a 2 punts, bueno, queda tota una segona volta. El nostre objectiu és recuperar aquests 2 punts als rivals més propers que tenim. Veient que l'equip competeix, jo crec que avui ha competit bé, és per marxar amb optimisme malgrat tot el que està passant. Sí, sí, aviam, aquests darrers partits tots han estat una mica una incògnita, el prepartit, el dia de l'Alcorcón, a veure com respondrem, el dia de l'altre dia amb el Córdoba, a veure com respondrem, el dia del Alcorcón va respondre bé, el dia del Córdoba vam respondre bé, avui... Bueno, amb les coses que passen, però no deixa de ser una incògnita per nosaltres mateixos, estem cada dia amb els jugadors. Sabem que les setmanes no són normals, sabem que la preparació dels partits tampoc és la plus que hauria de ser, ens falten, hi ha coses, hi ha detalls, hi ha dies que no hi ha entrenament, però tot i així, ostres, jo és que avui... És que no puc dir res, crec que és una de les, segurament, dels millors 30 minuts que han fet durant aquesta primera fase de la temporada. Bueno, ens ha mancat una mica el resultat, que és el més important, però jo ja assignaria que cada partit que juguem l'equip surti com ha sortit avui. Sí que és evident que si tinguéssim possiblement més recursos, a la millor tindríem més possibilitats de fer més coses, però bueno, això és el que jo penso. Hi ha moltes, com dèiem abans, la primera pregunta que heu fet una mica, hi ha moltes interrogants oberts. Hi ha molts interrogants oberts, llavors pensar en reforçar l'equip quan ara estem com estem, quan és evident que hi ha algun jugador que vindrà possiblement a demanar per marxar, doncs és difícil de pensar en l'altre encara. No ho sé, ja ens hi trobarem. Quan tornem de vacances, a veure si hem fet algun pas, si veiem la possibilitat de fer més passos, quan aconseguim inscriure primer als altres, llavors, quan estem ja ben una mica estabilitzats, doncs llavors valorarem si cal fer alguna cosa o no, i si tenim possibilitats de fer-la, no? Ja ho veurem, ara és parlar per parlar, perquè no sabem dintre d'aquests temps, no massa, en quina situació estarem. Llavors, per acabar, tema gespa, fa setmanes que no en parlem, però encara es continua aixecant i no és el millor camp de la història, ni molt menys. I el segon és la veu del president, que sabíem el divendres a la tarda que en Xavier Llastarri deixa de ser. El tema de la gespa, no sé què dir, posi, ho veieu. És que al final sembla que ens queixem per queixar-nos. Avui no ha tornat a estar bé, no ha tornat a estar bé. Condiciona el joc, condiciona a nosaltres, ens condiciona a ells, però
però a mi que condicioni l'equip rival m'és una mica indiferent. Avui havíem tornat una mica als orígens, a intentar una altra vegada ser més protagonistes, però clar, és que el terreny no ajuda. Hi ha inseguretat a l'hora de conduir, hi ha inseguretat a l'hora de passar, hi ha inseguretat a l'hora de controlar. Bueno, no sé, és que no sé, amb el tema del canvi no sé què dir-vos-hi. És una queixa recurrent i és que no sé què s'ha de fer, no sé què s'ha de fer. I el tema de Llastarri, a mi a nivell personal m'entristeix molt. Perquè és la persona que jo vaig trobar quan vaig arribar, és una persona que ha estat molt, molt propera, és una persona que te la trobes cada dia aquí quan arribes i és una persona que, almenys per mi, a nivell personal i per la gent que estem aquí el dia a dia, crec que ha fet molt. Llavors, bueno, que hagi pres aquesta decisió, a mi m'entristeix. Hem de respectar-la una mica per com es va produir i pels motius que el Xavi ha dit, però bueno, jo crec que per la gent que es moveu aquí pel Reus, que el coneixeu i tot, no és una bona notícia per l'entitat, però bueno, respectar-la. Jo a nivell personal sé que si el necessitem o qualsevol persona del Reus el necessita, estar allí i el que faci falta si li hem de trucar, però bueno, no ha estat una bona notícia. No? S'acaba l'any, un moment una mica de fer retrospectiva. No sé quin adjectiu definiries el que heu viscut aquests últims 4 mesos. Uf, definir-ho amb un adjectiu... convuls, difícil, decepcionant... No sé, entre aquests n'hauríem de buscar, n'hi hauria molts més, podríem, perquè hi ha hagut moltes fases durant tot aquest trajecte. És un trajecte molt llarg, que llavors bueno, hem passat per moltes d'aquestes fases, però desil·lusionant a moments. Jo, tot i jo encara sóc optimista i sempre continuo creient que serem capaços de competir en un moment determinat, però sobretot molt difícil a nivell personal per moltíssima gent, per tothom una mica que forma part del Reus, des d'una vessant o des de l'altra, des de la vessant dels jugadors, des de la vessant de la resta de components del cos tècnic, dels treballadors d'aquí dalt de les oficines, que no són molts, però nosaltres hi tenim un tracte també molt directe, per la gent del filial que també la tenim propera, pels jugadors del filial que venen a entrenar nosaltres, pels jugadors del filial que estan entrenant, pel futbol base, per tothom. Una situació molt difícil a nivell personal, molt difícil i massa llarga, i esperem que se solucioni el més aviat possible, perquè amb aquestes dates també al final s'acaba també tot magnificant una mica més.